hauries d'anar, tu. Mulan. Hi ha molts joves que podrien lluitar per la Xina. És un honor poder protegir el meu país i la meva família. Així moriràs per l'honor. Moriré fent el que em toca. Però jo sé on és el meu lloc. Tu has d'aprendre on és el teu.